Desig, de Rosa Leveroni. Recerco l'alba dins la nit obscura i se'n fan perdedors tots els camins. Recerco el cant de l'única font pura i totes les begudes són verins. Voldria que el perfum de blanca rosa ofegués la luxúria d'aquell nard. Voldria que el meu cor, que ja no gosa, per l'amor no cregués que és massa tard. Una vela només i un atzavara, un mar ben blau i una plavor de cel, una joia callada i ben avara i l'aquietament de tot anhel. I trobar-se, Senyor, que em fossis l'alba i la vela i el mar i el cant d'amor, que em tornessis brillant l'ànima balba i ben clara la font d'aquest meu cor. Heu escoltat Desig, de Rosa Leveroni.